Vale. Saber-la és per fer-te-la sense parar fins ara baix, perquè no té cap pendent allò de mans, aguanta. Hòstia, això penso que m'aixeca més anava. Sí, sí, sí. Vale? Vinga, gas. Està ja... Va tocar darrere. Vinga, Cris. Voy. ¡Olé! Molt bona. Oh! Ja està. Cap problema. Sí, eh? Sí. No. Sí. Perfecte. Vinga. Una mica. Ho he pensat, ho he cridat, oi? Sí.